perdut la passió de Barcelona. Però això són les lectures aquestes que... No li aniran bé les eleccions. Sí. L'escenari de la notícia. Anem en directe als Alps, també a París, a Alemanya, a Madrid, a l'aeroport del Prat, des del Palau Sant Jordi. Estem en directe per RAC1. Sentirem el testimoni de catalans que són al Nepal. Obrim l'escenari al poble perquè, com sempre, volem sentir l'opinió dels oients. En un enduro de quatre peles. Jo fa 12 anys que estic al partit i veig la mateixa gent. Que estem davant d'una criminalització de la revolta social. Cada dia, de 9 a 11 de la nit a RAC1, amb Xavi Freixas. RAC1. Tots som u. RAC1.cat. Tot el que passa a RAC1 ampliat a RAC1.cat. I vagis amb les seves encertes. RAC1.cat. Tots som u. Cap pregunta sense resposta al Tot és possible. RAC1, de dilluns a divendres, de 2:15 a 4 de la tarda, amb Elisenda Camps.